El grup municipal d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres ha celebrat aquest dissabte a la Nova Jascava una jornada de debat i reflexió sobre la cultura i la creació artística a Terrassa. L'acte ha arrencat a les 10 del matí amb un tast de creació pròpia en forma de monòleg produït i protagonitzat per l'actriu local Alba Vallaura. Després d'escoltar un missatge de veu de l'exconseller de Cultura Lluís Puig donant suport als artistes locals, s'ha donat pas a les xerrades de debat, les quals han servit per analitzar la situació en què es troba el panorama creatiu de la ciutat. Estem en un bon moment, hi ha molt potencial creatiu a la nostra ciutat, tenim aquelles infraestructures necessàries creades, ara el que falta és posar-nos tot d'acord, col·laborar entre nosaltres i facilitar perquè es pugui anar més endavant. Durant la jornada s'han celebrat dues taules rodones. La primera ha reunit diversos artistes musicals, mentre que la segona ha comptat amb el punt de vista d'agents locals vinculats en l'àmbit de les arts escèniques. Tots ells han coincidit en la necessitat de rebre el suport de les administracions per poder millorar. En aquest sentit, des de l'agrupació local d'Esquerra assenyalen que cal apostar per unes polítiques de major recolzament a les iniciatives culturals i reclamen destinar a aquest àmbit més d'un 2% dels pressupostos municipals. Nosaltres venim dient que creiem en la cultura com un element de transformació social. Si no es crea, difícilment es mou res, difícilment podem transformar res si no hi ha creació. Per tant, creiem, per viure en un món millor i per viure en una ciutat millor, creiem que s'ha d'apostar per la cultura i per la creació. L'acte ha finalitzat amb la intervenció de l'artista visual Anna Taratiel, autora de diverses obres murals repartides per la ciutat.